diu bon dia jo. Estem aquí amb tot el personal de Ferrari. Dieu bon dia. Molt bona cosa. Dieu bon dia. Bon dia. Estem aquí a casa dels seixantets aquests. No sé si són seixantets o... I mireu, bueno, ens hem despertat i hem vingut directes aquí. Estem a Mòdena i està ple de Ferraris. Tot i així estem al Museu de la Història i d'aquí un rato, quan sortim d'aquest, anirem al dels cotxes. A veure què nos encontramos. Però aquí hi ha més el que és motor i el que és història, que és l'única... O sigui, soc l'única que m'ho estic llegint. Que quan s'aparti aquest home crec que puc fer un foten que t'hi cagues. Ah, no, perquè hi ha aquell llabrant, hòstia. Però bueno, here we are. Recordem, hem sortit del museu. Sí. Ara estem buscant un restaurant per anar a dinar. L'Arnau el tenim allà, parlant amb la senyora, preguntant-li llocs per dinar. Public Relations. Tenim treballant, oi? Sí. I ja està. Ahir com la va encertar, li donarem un altre vot de molt. La va encertar per dinar i per sopar. Les pizzas també estan molt bones. Estan molt bones. La meva, boníssima, cal recalcar. Tenia en compte que era la meva, però vaig tindre que passar-li amb ella. Sí. I em vaig quedar una així. Perquè no ens agrada repetir, oi? No, perquè volem provar màximes coses possibles. Exacte. No us he gravat massa del museu de Ferrari, crec, però bueno, us deixaré alguns vídeos i fotos. I després per la tarda anem a un altre Ferrari, així que jo us gravaré. Arnau, què t'han dit? This one. Danino. Danino. De què és? Typical food. Pasta. Vinga, va, fam-ho. A ver, ¿Acá no está? fa la millor pinta, però mai la tia que està molt bé. Estem a Mòdena, que és on estàvem del Museu de Ferrari, com us he ensenyat abans. No sé fins on us he ensenyat. L'Arnau diu que no us he ensenyat res del dinar, però no estic 100% segura. Però bueno, us deixo una foto. Hem menjat primer Hem menjat primer un plat d'embotit amb pa fregit, superbo, la veritat. Després hem menjat l'Arnau un plat de pasta carbonara, el Papa un plat de pasta amb tomàquet i olives i algú de peix, però ha dit que no l'ha trobat. I jo he menjat tagliatelle alla fungo porcini, que ho menjo sovint. I bueno, el més bo era del Papa, he de dir. I ara hem anat a fer una volta, que hem entrat a una església. Mireu els carrers que macos. Són italiani. I res, ara anem al segon museu de Ferrari, que és el que us he dit que intentaré gravar-vos més a dins. Són les 15:57. 5:57. I això. Demà en teoria tornem a Mòdena perquè anirem al Museu de Pagani. Aquí us mostrem la Torre de Pisa de Mòdena perquè està tot sol. Ja hem passat per abans per allà. Però què dius? Sí. Una taqueta ja. No, Carla, un tros de que hi hem que no ets Google Maps. Vaya. t'ho prometo. I res, que la ciutat de Mòdena i la ciutat d'ahir, les millors d'Itàlia. Bueno, de Colònia. Els típics carrers italians amb aquests, com es diu? Façanes. Com a Turí. Em recorda molt a Turí, aquesta ciutat. I res, fa molta calor. I res, que no sé si us hem ensenyat el cotxe que hem llogat, però us el podríem ensenyar ni que sigui per fora, no? La compa s'ha volgut tenir al blog. I pues això, que ara quan pugem al cotxe us l'ensenyo. Tenim mitja hora fins al d'esto i no tinc res més a dir perquè porto, crec que 6 minuts parlant. Aquí estem, hem arribat. No hi hem fet estat cotxe, fins i tot que ens veieu una mica al mig, no? Però... La càmera produïta, Què dius? Què dius? Aquest és el cafè d'Arnau. Però mireu, el museu. Per aquí tenim les històries, que més o menys les sabem perquè l'hem llegit abans. Aquí tenim un altre. Aquest és molt xulo amb aquest verd. Aquí tenim un dels motors, que n'he vist uns quants aquests dies. I aquí... Buah, flipa.
les terres, els colors, la Fórmula 1, clàssic. Tenim aquest pedaç Ferrari, aquest més 4x4. Ja veureu quan entri l'Arnau per aquí. Us l'intento gravar, però fliparà. Familiar. Anem a compuesto o què? O estem aquí parats? Sí, ara no ho feu. Bon dia. Hem vingut a deixar tot al maletero. O sigui, estem al pàrquing. Fa calor. Anem amb la nostra nova adquisició. Mostra. L'últim passeito per Bologna. I després anirem a Pagani, dinar a Pagani, volta per Mòdena, again and again, i rumbo casita. Així que us anem. La casita estarà dimecres i dijous i divendres descansant com una marmota. Mentrestant, el flamenco estarà treballant. Els flamencos. Arnau, explica-ho. Amb 3 fletxes clavades. Bueno, 2. Bueno, 2, perquè una Van va tirar-ne caure. 3, n'hi ha 2. Perquè hi havia una noia per aquí. A veure si les veieu Vale, pues ara expliquem la història marxant, no? Perquè hi havia una noia que la volien disparar i estaven 3 arquers apuntant-la a ella. Però doncs la noia no sabia com escapar-se, el que va fer va ser treure's la roba, doncs els arquers es van desconcentrar i van disparar, es van equivocar i no li van donar. I van quedar ja clavades. Ens mobilitzem. Però mireu, estem visitant el centre. Hem entrat com a un lloc que hi havia moltes capelles, oi? Sí. Mireu quines floripònies. Són de veritat? Crec que no. Si us soc sincera, avui ens està agradant molt més Bolònia. Oi, Arnau? Avui ens està agradant molt més Bolònia. Sí, ho estem mirant més detalladament aquí. I res, d'aquí un rato haurem d'anar a dinar per poder fer-ho de la tarda. El Pagani. Aviam si tenen lloc a l'hora que vulguem anar. I ja està. Mireu que maco. Com un pati interior. I hi ha com unes galeries. Hello. A tots els vídeos ens... Bueno, estem anant... Jo gravo ara, que no surti la teva. Sí, els teus vídeos són els que duren un munt, però bueno. Estem anant com per avinguda. De fet, hem estat a les galeries que per nosaltres serien Passeig de Gràcia i molt xulo, hi ha moltes marques. Ara ens estem dirigint a dinar perquè ja són les 12 i pico. Mira, ara veureu les 2 torres, una està inclinada i l'altra no. No t'estan gravant a tu, fillet meu. Jo no soc a càmera, jo només camino i gravo. Fes-nos un retrat així, Arnau. De locos. Hi. On estem? We are here, Estem com una taverna. bastant típica. Sí. Es diu Osteria di l'Oso. I aquí tenim el oso. Mireu, us diem el que hem demanat, vale? Tenim aquí la nostra pedida. Hem demanat tortellinis fregits, que és molt típic d'aquí, jo crec, perquè és com el lujo de la ciutat, literalment. Hem vist collarets amb el tortellini, hem vist tot d'imants i de tot. Bueno, llavors hem demanat un lombo fred, que no sabem ni el que és, després Pausa, que s'han portat la beguda, amb cantimplores. literalment ho he vist abans. Tu t'has demanat, com es deia, una milanesa amb formatge i pernil, i després ens hem demanat una bolognesa, que això ens ho partirem l'Arnau i jo, perquè té molt bona pinta.
tortellini rebossat, gran, petit, patata, no sabem. Va, prova. Marxa. Que està bo? Prova un tortellini. Els petits, jo diria que és carn. Està bo? Crema? Sí, de bufa. Està bé per provar-ho, no? Què és això, papa? Lungo Fredo. Algo fred, no sé ben bé el que és. La milanesa de l'Arnau, que està bastant utaica de queso, i bolonesa, perquè estem a Polònia. Estic sent robada, està quedant gravat. I res, aquí a la plaça, que fan mercadillo cada dia, per lo vist, papa? Papa? Que fan mercadillo cada dia. Sí. Però jo el diumenge. Veiem els mateixos sempre. I res, aviam, anem a veure. Mira, us ensenyem el pàrquing. Mireu. I si voleu la passo davant, És aquest cotxe. El papa ha portat una matrícula italiana. Estem al museu de... Ara us ensenyo aquell que és una bèstia. Mireu, es presenta al Mercat Americà el 2011, o sigui, és una marca supernova. Els pedals són així. I mireu, des d'aquí es veuen tots. Hi ha molt pocs. De fet, el primer que van crear, només van crear 5 unitats i 2 les van utilitzar per fer proves, o sigui, en van vendre 3. Estem amb una olla, però mireu aquest. Aquest és de carrera a carrera. Mireu la punta. Aquest sí que és Batman. Ara anem a explicar on estem. Estem a Pagani. Bueno, això ja fa rato que ho saben. Però que hem pujat unes escales. Una foto Penny. I mireu, aquí estan tots els cotxes. Papi està there. Fa molta calor, la veritat. Però ens han deixat pujar tots, i mira que no ho estic posant a la sala. Una conclusió final de tots els museus és bàsicament que tots eren família. A nivell de... que tots es coneixien, tots els museus, tots els nosaltres, tots eren amics. Ferrari, Lamborghini, Maserati, Pagani... no sé em dir això. Que el cotxe aquell del final, amb només 2 voltes, va fer el rècord amb 6 minuts i alguna al circuit de Nürburgring, que és fer la volta completa. Bueno, estem a Modena again and again. Ens dirigim a menjar un gelat. Ja a les 7 hem de tornar a estar al cotxe. No sé si veureu el meu ventilador rosa. Jo me fico com aquesta ampolla, tio. La cigareta? No, és un... Estem fent un gelato. Hola, Esteti. El de Nochola està molt bo, com sempre, un acierto. Ja hem posat gasolina, estem in the car return. Nos vamos. Hem deixat allà una bossa amb crema solar i aigües. I... estem ready with all our things. Feia dies que no lo carreábamos. I a veure el percal, perquè són les 7.
Bueno, suposo que sí que ens deixaran entrar. Vamos a ver. Bueno, família, ens trobem aquí donant voltes com a l'aeroport de Barcelona amb el cotxe. Ja lo olemos. Hem passat ja passa... No sé què està fent aquesta persona, mireu. Traient El mosquetó. Ha comprat pasta. Família, ja ho haureu vist a casa. Així que us puc fer spoiler. I res, que ara anem a agafar la lanzadera. Y estamos dentro. Papi, saluda. Digues adéu. A la Gina. Esperem que us hagi agradat el vlog. Ah, que s'acaba aquí, no s'acaba en Barcelona. Esperem que us hagi agradat el vlog. Ens veiem en breus. Adéu. Arrivederci.